El día 4 de novembre, una delegació de diferents membres de Compromís, en especial regidors dels pobles de la costa, anirem a Madrid a reunir-nos amb el secretari general d'Infraestructures i amb responsables d'ADIF després d'haver demanat en reiterades ocasions aquest tipus de reunions. Aquestes reunions se sol·liciten després de saber que la ministra de Foment, a pesar d'haver de cursat nosaltres la petició de compareixença davant del Senat, no compareixerà allà perquè se van a dissoldre les Corts Generals i també, per tant, el Senat. I pensem que després del ninguneig que ha fet el Partit Popular, de les esmenes presentades per Compromís, on se demana en una sèrie d'inversions concretes per a les comarques de Castelló, en infraestructura de tot tipus, en especial les ferroviàries, pensem que cal tornar a posar damunt de la taula aquestes mancances històriques que de nou el Partit Popular ha rebutjat. També no confiem absolutament res en que s'adquirís cap compromís ni que hi hagués cap nova consignació pressupostària per part d'aquest govern, però també som conscients de que hi haurà un canvi de govern a partir del dia 20 de desembre i, per tant, el que volem és posar damunt de la taula per al pròxim govern també les mancances històriques i que hi hagués al mínim això, una visualització de les inversions que fan de les comarques de Castelló i no s'ha materialitzat. Però som molt conscients que l'única solució possible per a aquestes mancances i aquest deute històric que tenen en infraestructura les comarques de Castelló únicament se solucionarà si hi ha un canvi de govern a partir del 20 de desembre i això és la nostra prioritat. Però encara així volem tornar a posar el focus de l'atenció en totes aquestes mancances que no ens mereixem les comarques de Castelló.